Jo soc na Maria, Maria Fuster, i visc en el secà des de fa un any. I bé, no conec encara molta de gent en el secà, però pel meu compte he anat caminant una mica i descobrint espais, perquè m'agrada molt anar en bicicleta i caminar i sortir a fer una volteta cada dia. I a poc he anat veient espais i llocs que m'han anat cridant l'atenció i he anat filant coses i descobrint significats antics que tenien aquests carrers i aquests espais. Vaig descobrir la Siqui d'en Basté, vaig deduir que era la Siqui d'en Basté perquè era el carrer d'en Basté i un poc per l'espai i això, i me vaig anar ficant, vaig descobrir Can Gasà, Can Coll, que crida molt l'atenció amb una entrada molt espectacular, i a poc demanant, he anat sabent que eren aquests espais. I bé, encara no conec molta de gent d'aquí, però a poc, supos que entre el casal i les activitats m'ajudaran a conèixer més gent. I tinc un record molt antic de quan era ben petita, que tot això era camp, i jo de petita venia amb mon pare, en el cotxe, que me semblava que no era Palma, que no anàvem a Palma i mos ficàvem per un carreró i hi havia una casa enmig del camp i veníem a comprar conills. En aquella època compraven conills a ca un amic de mon pare i bé, li deien anàvem a Sant Bernat. I clar, Sant Bernat, després, filant, aquest Sant Bernat és aquí en el secà, que per nom del monestir li dèiem, bé, se diu encara també, Sant Bernat. I bé, també intentant trobar on era la casa que anàvem, doncs me va ajudar una mica a descobrir camí, perquè això sí, hi ha unes passejades en bicicleta precioses per aquí.